I aquesta entrevista es desenvolupa a l'antic Ajuntament de la Vila de Gràcia. Potser els graciencs i les gracienques ho saben prou bé i fins i tot molt millor que jo, però aprofito que estem aquí per explicar alguna cosa sobre aquesta vila que mai ha volgut deixar de ser una vila, d'acord? A Gràcia molts dels carrers porten el nom de torrent i és així perquè eren torrents que baixaven des de Collserola en direcció al mar. Per tant, aquells carrers, o alguns dels carrers que són perpendiculars al mar, a la Vila de Gràcia, porten el nom de torrent. El fet de que fossin torrents explica una altra característica interessant d'aquests carrers, que és que sovint no segueixen un traçat del tot perpendicular amb la resta, o del tot paral·lel, amb la resta de carrers de la vila, perquè com que eren torrents tenen un traçat no rectilini, i aquest traçat no rectilini té el seu origen precisament en el fet que eren torrents. El límit en direcció al mar de la Vila de Gràcia estava marcat per un carrer que té un nom també molt significatiu, que és el carrer de la Bona Vista. El carrer de la Bona Vista s'anomena així perquè quan sorties de l'entramat urbà de la Vila de Gràcia, amb aquests carrers, alguns dels quals s'anomenen torrent del que sigui, quan sorties d'aquest entramat urbà, s'acabava la vila, hi havia una bona vista fins a la muralla de Barcelona. Per això aquell carrer, on hi havia una bona vista, s'anomena carrer de la Bona Vista. Per què hi havia una bona vista? Per què s'acabava en sec l'entramat urbà de la Vila de Gràcia i no hi havia cap altre edifici fins a la muralla de Barcelona? Perquè després de l'ocupació borbònica de la ciutat de Barcelona, l'exèrcit espanyol va prohibir construir qualsevol tipus d'edifici en el radi dels canons que hi havien a la muralla de Barcelona. Per tant, entre la muralla de Barcelona i fins a la distància d'un tir d'artilleria no s'hi podia construir res. Per això, el límit de la Vila de Gràcia en direcció a la ciutat de Barcelona estava perfectament delimitat per aquest radi dels canons. I això explica, insisteixo, el nom d'aquest carrer, que és el carrer de la Bona Vista.